Doncs gràcies, Xavi, gràcies a tots vosaltres per la convocatòria. Jo presentaré la proposta que hi ha sobre la taula ara mateix. Abans faré una mica d'antecedents i de recompilació d'informació. Molta d'ella ja ho ha comentat el Xavi. Ho passaré molt ràpid en aquesta primera part i m'allargaré potser una miqueta més en la part de la proposta. Doncs jo soc de Most Enginyers, he col·laborat en alguns estudis al llarg de tots aquests anys, pel CIRM i la Diputació de Girona, i recentment hem recompilat els estudis del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya, en el qual es feien propostes molt interessants i que creiem que una de les propostes últimes del 2017 pot solucionar l'aturada ara que tenim de l'expedient. Doncs aquestes actuacions són relatives al ramal de Riudarenes. És un ramal de 400 aeri que travessa el massís de les Guilleries. És una línia de 17 quilòmetres mat, doncs, que punxa la línia Vic-Bescanó amb una entrada i una sortida a una subestació de nova creació que es diu Riudarenes de 400 kV. Aquestes actuacions estan planificades en la planificació vigent i aprovat aquest any i els dos objectius fonamentals són el suport a la limitació de l'AVE i el reforç de la xarxa de distribució. Aquests són els objectius que actualment es troben en la planificació. Al llarg dels anys aquests objectius van anar canviant, però més o menys s'han anat repetint amb aquests dos pilars principals. Doncs una mica d'antecedents, la primera aparició en la planificació de què tenim constàncies és del 2005, d'acord? Encara que en la proposta del 2005 no era exactament la que es proposa avui en dia en la planificació vigent, ja que no existia una de les subestacions que s'ha posat en servei recentment, que es diu La Farga, 400 kV, a Sant Julià de Ramis, i s'ampliava a Juià 400. El 2011, amb la posada en marxa de la subestació de Bescanó, s'ha començat a parlar del ramal. El 2015, nosaltres mateixos, amb Ecoserveis i la Diputació de Girona, vam treure un informe pel CIRM i la Diputació per proposar alternatives a aquest ramal, alternatives de generació d'energia local, val, amb sistemes fotovoltaics. El 2015 també va sortir el primer informe del Col·legi d'Enginyers Industrial de Catalunya, en el qual es proposaven 5-6 alternatives de traçat i d'alternatives al ramal de Riudarenes per solucionar o per donar una alternativa a les actuacions proposades per Red Elèctrica. En aquestes alternatives totes passaven per la subestació de Riudarenes. Doncs aleshores es creia que realment es necessitava un subministrament d'energia, un punt d'alimentació de l'AVE en aquella subestació. I per tant, el 2015-2016, les propostes del col·legi van ser dirigides cap a aquesta, amb aquest condicionant. Doncs el 2016 la proposició de no llei que ha comentat el Xavi, l'informe desfavorable de Generalitat el 2018, l'article 155 que elimina el conveni de col·laboració entre Red Elèctrica i la Generalitat respecte als projectes que es fan en el seu territori. El 2019 es detecta que hi ha uns estudis topogràfics que s'estan fent al territori de delimitació d'aquestes torres del ramal de Riudarenes. Finalment, el 2021 hi ha la nova proposta de planificació. I al març del 2022 aquesta nova proposta que inclou aquestes actuacions estan aprovades. Durant el període d'al·legacions, Most Enginyers, jo mateixa, vam participar en unes taules de diàleg amb Red Elèctrica i Endesa per entendre millor quines eren les seves necessitats i buscar unes solucions. En aquests dos gràfics podeu veure el que era la planificació del 2005 i comparar amb la planificació actual que té un horitzó del 2026. Com veieu, aquesta és la línia de mat
que s'ha anat fent al llarg dels anys i que més o menys s'ha complert. La diferència bàsica entre la planificació del 2005 i la del 2022, amb horitzó 2026, és això que us comentava, que s'ha creat aquesta subestació de la Farga. En canvi, en la planificació inicial no existia. Només s'ampliava Juià, que és de 220, existent, a 400. I, per tant, un altre detall és que la subestació de Riudarenes, que alimenta que té com a objectiu l'alimentació de l'AVE, penja de Bescanó. En canvi, en la planificació vigent, i ja fa unes quantes planificacions, surt de la línia Vic-Santa Llogaia. I això és important perquè quan s'ha planificat Riudarenes es tenia en compte una sèrie de condicionants que al llarg del temps també s'han anat canviant. Aquí us fem una mica de resum històric de les diferents dates importants que hem de tenir en compte per entendre l'evolució i com aquest ramal acaba sent obsolet, perquè hi ha actuacions que s'han anat fent, canviant, i al final aquest ramal s'ha quedat aquí. Tenim la construcció de l'AVE que va entrar en funcionament, les dates són aproximades, en el 2013, amb la subestació de Bescanó ja construïda. No obstant això, la subestació de Santa Llogaia, que també és un punt de l'alimentació de l'AVE, només es construeix o es posa en marxa una parcialment en 2015 i finalment el 2017. I també tenim una altra subestació que arriba després, que és la de la Farga, al 2018. Per tant, què és el que encara no s'ha fet de tot el que estava previst de la MAT? Doncs aquest ramal de Riudarenes, que està previst al 2024. Exacte. De la planificació que està ara vigent, hi ha dues coses que s'han de fer en l'entorn que ens interessa. Aquest ramal i també una repotenciació d'una línia que està aquí a groc, que és la de Vic-Sant Celoni, que també permet incrementar la capacitat d'aquesta línia. El projecte de la subestació de Riudarenes és del 2008 i originalment, doncs, en aquest projecte hi ha tres parcs de transformació. És un parc de 400, un parc de 110 que permet la transformació per injectar energia a la red de distribució, una transformació a 110, perdoneu, i un parc d'ADIF que permet, doncs, transformar directament de 400 a l'atenció de funcionament de l'AVE, que inicialment era de 27,5, però sembla ser que actualment els transformadors que estan ficats són de 55. I doncs són aquests tres parcs. A l'actualitat, l'única construcció que existeix és aquest parc d'ADIF. No obstant això, aquest parc per si sol no serveix de res i no està en funcionament. Està aquí, està executat, els equipaments estan col·locats, però no hi ha cap connexió ni funcionament amb la línia de tren d'alta velocitat. Només podria funcionar si li arribés el ramal de Riudarenes, és a dir, la línia de molt alta tensió a 400. Sense aquesta transformació, aquest parc no fa sentit. Doncs, en les taules de diàleg hem intentat aclarir aquestes necessitats que tenien d'una part l'alimentació de l'eix ferroviari i l'altra part la de distribució. Ens han aportat aquests gràfics, que bastant interessants, de com el 2017 l'AVE funciona. Doncs el 2017 ens han explicat que l'AVE funciona amb dues subestacions de tracció. Les subestacions de tracció són les que permeten, doncs, fer que l'AVE funcioni. Llavors tenim la de Barró de Viver i la de Santa Llogaia, que està en funcionament des del 2017. I, per tant, des d'aleshores funciona tan sols amb aquestes dues subestacions de tracció. Val? Ens han explicat també que aquest és un estudi de l'INECO que evalua com evoluciona la tensió
al llarg dels, o sigui, la tensió de la línia al llarg del recorregut entre Barro de Viver i Santa Llogaia. I veiem que hi ha una baixada de tensió més o menys a un punt intermig, que més o menys pot coincidir amb la subestació de Riudarenes. Doncs ens han explicat que si Santa Llogaia fallés, o sigui, si hi ha una fallada a la subestació de Santa Llogaia, doncs aquesta tensió baixaria tant que no respectaria la tensió mínima de 19 kV. I, per tant, necessitem una subestació, una injecció intermitja entre aquests dos punts. I per això ens justificaven fins aleshores la subestació de Riudarenes. I fins a aquesta informació nosaltres ho creiem. O sigui, no, pensàvem que no hi havia cap altra manera de solventar aquest problema i que realment la subestació de Riudarenes no era necessària tant per la distribució, però sí per l'alimentació a l'eix ferroviari. En quant a distribució, ens han explicat que el punt crític és aquesta zona, això és un esquema de la xarxa en l'entorn que ens interessa. A verd teniu les línies de 220, a vermell les línies de 400 i a blau, els dos blaus són línies de distribució de 132 i de 110 que són d'Endesa. Doncs aquí és un esquema del 2008, és un any en què s'ha autoritzat la subestació de Riudarenes i aquesta era la configuració del sistema aleshores. Era molt pobre en quant a transport, perquè la nova realitat és aquesta. Com veieu, entre una imatge i l'altra, no sé si puc, sí, entre un i l'altre s'ha afegit totes aquestes línies de transport, que són les línies de mat que coneixeu. I, per tant, s'ha dotat d'una bona capacitat de transport a la red. No obstant, en què diu respecte a les xarxes de distribució, pràcticament no s'hi va fer cap canvi ni millora que sigui visible en aquest esquema. I llavors creiem que és on probablement hi ha el problema. Doncs aquí seria el que és la xarxa en l'actualitat i hem afegit aquesta línia de 220 que és també entre Vic i Sant Celoni, que és la línia de 220 que es pretén repotenciar, que està actualment en la planificació vigent. Sabem que és una línia que travessa el Montseny i que es pot repotenciar i incrementar una mica la seva capacitat. Doncs la idea de la xarxa de millorar la xarxa de distribució és afegir doncs, aquesta subestació de Riudarenes directament en el cor del problema. És a dir, aquí és la xarxa de distribució on tenim problemes, a Tordera, Lloret, Cristina d'Aro, aquesta zona de Girona Sud, i doncs la idea amb la subestació de Riudarenes és injectar directament energia en aquell punt. Doncs a partir d'aquestes necessitats, el Col·legi d'Enginyers va fer un primer informe del 2016 en què es donava per fet que amb aquestes dades que es necessitava una subestació a Riudarenes per alimentar l'AVE i per tant es va fer diferents propostes que passaven per la implementació d'aquesta subestació. No entraré en detall en aquestes propostes perquè ja no són d'actualitat en realitat, perquè en aquests moments creiem i estem convençuts que no és necessària la subestació de Riudarenes. I per què estem convençuts? Doncs perquè el 2017 al Col·legi d'Enginyers va sortir un nou informe en el qual explicava que el seu informe precedent tampoc feia del tot sentit o tenia diferents mancances perquè li faltaven dades. Dades que en realitat no sé ben bé com els hi va arribar, però el cert és que els hi va arribar la informació que abans del 2017 existia una subestació provisional de tracció a Sant Celoni. Si recordeu aquí en aquesta... Ups, Sant Celoni, on estem? Doncs, el 2017 teníem aquesta configuració, Barro del Viver Santa Llogaia. Doncs, abans com funcionava? Ja hi havia trens.
fins aleshores pensàvem que funcionava amb l'estació de Barreau de Viver i directament amb una subestació que estaria cap a Perpinyà, en França, saltant-se amb més de 100 quilòmetres de diferència. Doncs, en realitat abans de posar en servei Santa Llogaia, hi havia una subestació de tracció que existia a Sant Celoni. Doncs aquesta és la subestació de Sant Celoni, la de Red Elèctrica, i dintre encara es pot veure en les ortofotos, hi havia una subestació de tracció, les ortofotos de l'ICC, en què podem fer memòria i veure fotos d'anys anteriors. Doncs aquí podem veure com hi havia transformadors de transformació d'ADIF en aquesta subestació que estaven en funcionament abans de la posada en servei de Santa Llogaia. Aquest era el gran misteri, que no ens va arribar mai aquesta informació fins aleshores i no sabíem com funcionaven els trens d'alta velocitat o com podien funcionar. I mai en cap conversa se'ns ha explicat aquest detall. És un detall important, encara que sembli que és menor. És important perquè actualment continuem amb un espai disponible a Sant Celoni per col·locar uns transformadors. Doncs a partir del 2017 aquests transformadors van ser desmuntats perquè com es va posar en servei Santa Llogaia, ADIF va creure oportú de desmuntar aquesta subestació que en realitat era provisional. I aleshores continuen reclamant la subestació de Riudarenes. Hem pogut comprovar que part de les instal·lacions encara estan al seu emplaçament, és a dir, que en el cas de recuperar aquesta subestació podem aprofitar els pòrtics que encara existeixen sobre la catenària i l'obra civil, com a mínim, del que va ser aleshores la subestació provisional. A més, sembla que els equips també hi serien, d'això no tenim seguretat absoluta, però probablement es podrien recuperar també. A veure. Doncs, quina és la proposta del... considerant això i recompilant també algunes dades de necessitat de tensió de l'AVE, de funcionament de l'AVE en els diferents trams, el Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya, el 2007, va fer la següent proposta per no executar la subestació de Riudarenes, no? Una proposta alternativa. La proposta consistia en recuperar la subestació provisional de Sant Celoni, ja que tenim l'obra civil i va funcionar previ a l'entrada en servei de Santa Llogaia. Aquesta subestació té diferents avantatges. És una limitació a 220, que és la mínima necessària en aquest costat. La subestació de Sant Celoni té aportació d'energia per diferents bandes i, per tant, fa que sigui força robusta. Hi ha l'increment de potència prevista amb la repotenciació que està en la planificació vigent. Tindria una potència de curtcircuit, que és un dels paràmetres necessaris pel funcionament de l'AVE, suficient en aquest punt. Això, les instal·lacions que es puguin aprofitar. Inclús un espai al costat del que eren les instal·lacions provisionals que es podria aprofitar per fer una ampliació, si fos necessari, si ADIF ens digués no, és que només tenia un transformador i sí, perquè és una línia provisional, però si és definitiva necessitarem duplicar-ho. Doncs hem comprovat que hi ha un espai disponible, com veieu, amb les mateixes característiques just al costat, que ja fa tot el sentit que sigui un espai on se pugui posar un segon transformador. Aniré una mica més ràpid. Llavors, la proposta passaria doncs, per aprofitar aquesta subestació, eliminar la de Riudarenes, i l'altre aspecte fonamental també seria que la proposta per completar aquesta... s'hauria d'aprofitar també la nova subestació de la Farga que s'ha posat en servei en 2018
i col·locar-li una subestació de tracció. És a dir, que la nova proposta tindria més subestacions que les que estan previstes per Riudarenes. Tindria la de Barró del Viver, la de Baró del Viver, la de Sant Celoni, la de la Farga, que estaria propera a la de Santa Llogaia, i la de Perpinyà. En canvi, la proposta que tenim ara sobre la taula de red elèctrica només té en el territori català 3 subestacions. Doncs això aportaria diferents avantatges. Reduiríem bastant el que són les distàncies entre subestacions. Aquí teniu les diferents propostes, 2013-2017, 2017, el projectat, la nostra proposta. I veieu que les distàncies en la nostra proposta són molt reduïdes i això dona flexibilitat d'operació i avantatges molt grans de cara a operar els trens de l'AVE. En definitiva, aquesta proposta és una proposta que de cara a la limitació de l'AVE, que semblava que era el gran problema, millora molt la proposta amb la subestació de Riudarenes. També hi hauria un estalvi econòmic important, donat que no es faria aquesta línia de 17 quilòmetres per les Guilleries. A més, hi ha un tema topològic important, que és que si s'executa la subestació de Riudarenes tal com està planificada, es perdria la qualificació internacional d'un dels circuits de l'AMAT. Doncs, aquesta seria la proposta per resoldre la limitació de l'AVE i que és el més important. Així i tot, si és necessari reforçar la xarxa de distribució en l'entorn de Girona Sud, doncs el Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya també proposa una sèrie de millores, són suggeriments a Endesa de cara a millorar el que és la xarxa de distribució, perquè realment creiem que la xarxa de transport ja és suficient i les millores s'haurien de fer doncs, en la xarxa de distribució. Bàsicament les millores es podrien fer en les línies de 132 Roca-Saltzulla, convertir-la en 220 o millorar-la amb una sèrie d'actuacions fàcils, o bé duplicar el circuit de la de 110 a Juià-Tordera. No són alternatives cap de les 3 que necessiten executar la subestació de Riudarenes ni el ramal. Doncs per això, ja concloent, dir-vos que la subestació de la Farga també és una subestació que existeix, és un parc de 400 que està a Sant Julià de Ramis i és molt propera a lo que és la línia d'AVE. De fet, només en línia recta tenim 2-3 quilòmetres entre aquesta subestació i l'AVE. Per tant, aquesta proposta és molt senzilla. Reaprofitar una subestació que ja existia, consolidar-la i crear una de nova en un parc que és nou, que té espai i que està molt a prop de la línia d'AVE. I aquesta connexió es podria fer en soterrat perquè és una línia de molt baixa tensió, és una línia que no és una tensió molt alta i està molt a prop. Doncs, si no tinc més temps, ho deixaria aquí. Només dir-vos que la pàgina de... molt ràpid. Només per il·lustrar que la planificació és vinculant, que sempre és el que ens repeteix Red Elèctrica, però que a la seva pàgina web, a l'apartat de planificació, ens explica com es pot modificar amb certa facilitat. Moltes gràcies. Gràcies per la intervenció. Els grups proposants d'aquesta compareixença hem acordat no intervenir perquè intervenirem a la PR. Sí, doncs el grup parlamentari de Vox tampoc no intervindrà. Doncs, si els sembla, doncs, passem, gràcies per la seva compareixença i passem directament a la proposta de resolució, que és el punt següent, que és proposta de resolució sobre la derogació definitiva del projecte del ramal i la subestació de la línia de molta alta tensió Santa Coloma de Farners i Riudarenes, presentades pels grups parlamentaris de la CUP, els socialistes Units per Avançar, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i en Comú Podem. Primer parlarien els grups proposants, per ordre de menor a major i finalment els grups del govern i després el partit que avui ha assistit a la comissió que no ha presentat la proposta. Per tant, començaríem per el grup d'en Comú Podem, el seu portaveu i diputat, el senyor Lucas Ferro.
Moltes gràcies als compareixents proposants. Donat que avui hem fet roda de premsa, hem tingut una compareixença ara que ens han explicat molt millor del que jo podia fer el projecte del ramal i la seva posició a la línia de molt alta tensió. No seré molt extensiu en el meu posicionament, simplement mostrar el nostre suport a les plataformes que s'estan oposant a aquesta i a la resta de tota Catalunya que s'estan oposant al desplegament de les línies de molt alta tensió en el nostre país i fer una reflexió. Tenim la sensació de que a Catalunya es superposen diverses planificacions energètiques que són redundants entre si i fins a cert punt incompatibles entre si, entre com veiem que s'està planificant o almenys executant el desplegament d'energies renovables i tot un relat i tots uns procediments de desplegament d'energies renovables. Per altra banda, el vell projecte de les MATS que encara segueix sobre la taula i que algun cop haurem de desterrar. I per tant, per nosaltres la reflexió central és que no rebutgem tant les línies de molt alta tensió pel que suposen en si, sinó pel que suposen com a model energètic i com a aposta de país per Catalunya. I és aquí on entenem que el nostre rebuig a les MATS i pel que considerem que és obsolet és perquè responen a un model energètic de passat que no hauria de ser el model energètic de futur. I per tant emplacem a totes les administracions, a la Generalitat de Catalunya, al Govern de l'Estat, a planificar un únic model energètic que sigui una aposta de futur pel conjunt del territori. Per tant, agraïm-vos avui la vostra presència i mostrar el nostre vot favorable. Gràcies. Com a grup de la CUP no podem intervenir, doncs no puc abandonar la mesa. Per tant, doncs passarem al grup següent, que és el grup doncs de Partit dels Socialistes, que en aquest cas doncs parlarà doncs la portaveu i diputada, la senyora Sílvia Paniqué. Sí, moltíssimes gràcies. Primer, permeteu-me que agraeixi als diferents representants institucionals de la plataforma i també de molts enginyers doncs aquesta explicació, que no és la primera vegada que alguns de nosaltres escoltem, però que en tot cas la seva compareixença. El to sempre i el treball sempre que heu tingut propositiu i rigorós, les dues coses. Vosaltres parlàveu d'aquest gran consens que hi havia territorial, polític, amb diferents forces, que a més en temes d'energia potser tampoc compartim. De fet, sabem que no compartim, no?, la totalitat dels diferents models que s'estan posant sobre la taula, i també institucional. Jo crec que això en gran part és precisament per al treball rigorós i propositiu, per les dues coses. Ens faciliteu als partits polítics, a les institucions, poder-nos adherir a una proposta que està molt ben treballada i molt ben justificada. Efectivament, el decalatge en el temps, no?, des que vau iniciar la vostra activitat com a plataforma fins ara, el temps ha jugat a favor d'aquest posicionament, en el sentit que les infraestructures de transport, en aquest moment, amb un model sobre la taula descentralitzat que ens permeten les energies renovables, doncs es fa més evident que mai. Per tant, per mi aquest seria el principal argument de tots els que s'exposen, no? És necessari en aquests moments? No, no sembla necessari, i les dades i els estudis del Col·legi d'Enginyers així també ho avalen. Però és que, a més, si ho fos, si es demostrés necessari, a més hi ha traçats alternatius que estaríem disposats a poder-ne parlar. Per tant, aquests jo crec que són dos arguments de pes. Però això té una altra cara, que sabeu que insisteixo quan en parlem, i és que el nostre grup parlamentari és molt taxatiu amb la necessitat de l'impuls de les energies renovables a Catalunya. I aquesta és l'altra cara de la moneda. Si no hi ha d'haver necessàriament infraestructures de transport, i ara parlo d'aquest i de les altres que vindran al darrere, altres compareixences, cal impulsar d'una manera molt més decidida les energies renovables al territori. I això vol dir que hi haurà un impacte. I aquest impacte hi serà i l'hem de saber explicar. I en aquest sentit també us demano, plataformes de la vostra naturalesa, que també siguem capaços entre tots d'explicar a la ciutadania que sí o sí hi haurà un impacte en el nostre entorn. Perquè de no assumir aquesta transició, l'impacte també hi serà. Per tant, amb això, hi volia insistir per allunyar-nos de, a vegades, debats falsament conservacionistes que en alguns, no parlo de vosaltres, però en algun àmbit territorial doncs està tenint el seu pes. I
passa per parcs d'un tamany mitjà o gran, perquè sabem, per dades pròpies del Govern de la Generalitat, del Departament, com és el Proencat, aquestes projeccions energètiques que tenim a Catalunya, que no n'hi ha prou amb els espais antropitzats. Per tant, aquest rigor el demano en un debat també més global. De fet, el propi Col·legi d'Enginyers ha sortit a la llum un estudi molt recent sobre la necessitat de la transició energètica a Catalunya que ja conclou que no serem capaços el 2030 de complir objectius a Catalunya. Així de taxatiu es mostra. I més a comarques gironines, i ho dic precisament perquè soc de comarques gironines, som a la cua de la cua, o sigui, som molt deficitaris. Contraposa amb Tarragona, nosaltres només produïm un 1,5% de l'energia neta de tot Catalunya, només un 1,5%, Tarragona el 70%. I senyalo perquè el company és de la demarcació. Per tant, continuarem treballant al vostre costat, de la mateixa manera que ho hem fet fins ara, per intentar aconseguir no?, que finalment doncs en les planificacions desaparegui aquest ramal per les qüestions que has posat. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs seguidament passarem la paraula al grup parlamentari de Junts, al diputat, el senyor Salvador Vergés. Molt bé, moltes gràcies, president, i gràcies als compareixents, Xavi i Bàrbara, per part doncs, de Plataforma Noa Amat Selva i de Most Enginyer, respectivament, i també gràcies als alcaldes i regidors doncs, dels ajuntaments locals, diguem-ne directament, afectats. Avui doncs la CUP, Esquerra, Comuns, el Grup Socialista i Junts per Catalunya doncs presentem una proposta, no, de resolució per derogar definitivament tant el ramal com la subestació de Santa Coloma de Farners i de Riudarenes, l'anomenada Mat la Selva, una línia de 17 quilòmetres, de 400 kV, amb alta tensió, amb 37 torres de més de 70 metres. I en ocasions hi ha projectes d'infraestructures que considero que són inevitables, no?, pel nostre progrés i pel nostre benestar. I aleshores, diguem-ne, no ens queda més remei doncs, que pal·liar, que compensar les externalitats negatives que puguin tenir a nivell social, econòmic, ambiental, però executar-les. Però és que en aquest cas no és així. O sigui, en aquest cas ha quedat repetidament clar, i ho heu exposat doncs, al llarg del temps, que no és necessària aquesta infraestructura, aquesta línia de 400 kV. I en qualsevol cas, doncs, si resultés o que ve resultant doncs, necessària, hi ha alternatives, les heu exposat algunes, heu explicat, doncs, crec que amb molt detall, i és d'agrair, doncs, que serien opcions doncs, extremadament menys lesives que no pas doncs, la mat que s'està plantejant. No? Des del 2008, que és l'any de redacció del projecte, oi, per part de Red Elèctrica Espanyola, hi ha diversos informes professionals contrastats que avalen que tècnicament doncs, no és necessari. I em refereixo doncs, tant als informes per part del CILMA del 2015 i recentment del 2022, el CILMA, doncs, el Consell d'Iniciatives Locals pel Medi Ambient, de la Diputació de Girona, però també l'estudi elaborat el 2016 i després el 2017 per part del Col·legi Oficial d'Enginyers Industrials en càrrec doncs, de la Generalitat. No? I històricament s'han posat sobre la taula tres raons, bàsicament, per part dels qui doncs, defensen la MAT. Una és doncs, el tema de l'operació de trens d'alta velocitat, després hi ha la dessalinitzadora de Blanes amb la seva ampliació o no, i el consum doncs, elèctric de la Costa Brava Sud. No? Tant el que és l'AVE com la dessaladora, per part d'aquests doncs, informes i per part del departament, doncs, ja ha quedat demostrat que no és necessari. I pel que fa al consum elèctric doncs, de llars i negocis d'aquest sud gironí o d'aquesta Costa Brava Sud, el que hem de fer, creiem nosaltres, i s'ha comentat també per part del grup anterior, doncs és fugir d'aquesta mentalitat obsoleta que està demostrant Red Elèctrica Espanyola i enfocar-se cap a un model de generació renovable, local i distribuït, que serà sobretot en fotovoltaica, però també doncs, amb eòlica. I aquí nosaltres també aprofitem per demanar valentia en aquest sentit, perquè evidentment doncs, algun impacte tindrà i evidentment no ho podrem fer només amb les zones antropitzades. No? Però marxar, sortir d'aquesta mentalitat retrògrada. I en aquest sentit, doncs, collar Endesa, que és
titular alhora tant de la propietat com de la gestió de la línia, això sabem que és així, doncs perquè faci els deures i perquè adecui doncs, tant les subestacions com les pròpies línies perquè puguin doncs, fer possible aquest nou model que diem. I si no, ser valents i expropiar-los. O sigui, si no fan els deures i no van cap aquí, doncs el que s'ha de fer és expropiar aquestes línies i que passin a ser directament de titularitat pública. I un altre dels elements que a vegades poso sobre la taula és el mallat de la xarxa, que tècnicament es diu és necessari doncs, la MAT pel mallat. En aquest model que diem de generació local distribuïda, també aquest mallat doncs, es podria fer a partir d'aquesta xarxa i sense necessitat, per tant, doncs, de la xarxa de transport, la d'alt voltatge. I així com els estudis tècnics, si mirem la cronologia de les iniciatives polítiques que hi ha hagut al llarg d'aquests darrers 15 anys, doncs les vull enumerar perquè és realment espectacular en aquest sentit tot el que s'ha fet i tota la potència que té la cosa. 2014, moció de la Diputació de Girona i moció del Parlament de Catalunya. 2016, proposició no de llei al Congreso, mocions als ajuntaments i Consell Comarcal de la Selva. 2019, moció a l'Ajuntament de Santa Coloma de Farners. 2020, moció a la Diputació, taula de Riudarenes amb la Generalitat al mig i l'acord del Consell d'Alcaldes de la Selva. 2021, més de 1.700 al·legacions per part d'ajuntaments, Diputació de Girona, Generalitat, entitats particulars, etc. 2022, la moció de la Diputació de Girona i la declaració del Congreso. Tot això és el que resumit s'ha doncs, arribat a fer en aquest sentit. Per tant, si, com és el cas, doncs, queda tan palès el seu rebuig, però sobretot la seva innecessarietat tècnica, doncs jo em pregunto quin dret tenim nosaltres a malmetre el patrimoni, el paisatge i la biodiversitat d'aquest territori. No hi tenim absolutament cap dret, al contrari, el que tenim doncs, és un deure en preservar el paisatge doncs, del castell de Farners, el conjunt granític doncs, de Roca Guillera, les xemeneies volcàniques del Puig Sardina, les tortugues d'estany de les basses de Can Conill, les colades de lava de Can Barrot i el falcó mostatxut i la ligot vesper i tants i tants altres tresors doncs, que teniu aquesta gent i aquestes terres. No? Per tant, de cap manera permetrem que Espanya imposi doncs, la seva decisió dèspota i injusta i més doncs, davant de tanta unanimitat popular, tècnica i institucional. I, per tant, doncs, lluitarem perquè aquesta iniciativa que avui votarem a favor aquí al Parlament de Catalunya, d'una manera tan transversal políticament, doncs sigui el colofó per la derogació definitiva d'aquesta agressió que sigui l'escac i mat a la mat. I finalment vull fer un agraïment a les persones que m'heu assessorat doncs, en aquesta qüestió, començant doncs, per en Sergi Mir del CILMA, que avui és present aquí. Gràcies, Sergi, a la Fundació EMIS, la gent doncs, de la plataforma No a la Mat, en Pep Puig, en Manel Torrent, i també doncs, molt especialment una persona de Santa Coloma de Farners, que m'estimo moltíssim, la llum sempre ferma i insubornable del president Quim Torra. Moltes gràcies. Gràcies. Doncs seguidament donarem la paraula al grup parlamentari d'Esquerra Republicana, en aquest cas al diputat senyor Jordi Arrovich. Sí, moltes gràcies, president. En primer lloc crec que s'imposa un agraïment als compareixents, no només per avui, sinó per les múltiples trobades que hem tingut l'ocasió de mantenir al llarg del temps en relació a aquesta temàtica. També tots els representants institucionals de la comarca, i em permetreu que tingui una esmena especial doncs, per l'afinitat personal i l'amistat que ens uneix doncs, amb en Joan Martí, alcalde de Santa Coloma Farners, capital de la comarca, així com la resta d'alcaldes que l'acompanyen. I bé, fes ment, que, tot i que sigui dels granadets de la comissió, i ho porto bastant bé, em sembla, eh? Però tot i ser dels granadets, jo no fa molts anys que em dedico a la política, jo em vaig incorporar a la política municipal com a regidor de Lloret de Mar l'any 2011, i de fet tota la meva trajectòria política ha anat en paral·lel amb la lluita que s'ha fet per anar a la Mat de la Selva. Ja des del primer moment ja em vaig incorporar també de conseller comarcal, i són moltíssimes les vegades que tinc l'ocasió de parlar amb companys de partit, amb vosaltres mateixos, en relació amb aquest tema. I clar, no deixes de pensar que han transcorregut gairebé uns anys. No? I que, bueno, aquest tema és el paradigma d'allò que cada vegada allunya més a la ciutadania de la gestió dels assumptes públics i d'aquells que ens hi dediquem, perquè resulta bastant incomprensible quan un agafa la pròpia moció, que lògicament obeeix doncs allò que ens ha demanat la plataforma, però que no s'allunya gens de la realitat. I tu quan comences a veure que ja des de fa 14 anys, no? L'oposició i mobilització veïnal que existia contra el projecte. La consulta que es va fer el gener del 2014, que el 98,5%, 6.000 votants, es van manifestar en contra del ramal.
l'amplíssim consens polític i territorial. Hem parlat de tots els ajuntaments de la comarca, el Consell Comarcal, la Diputació de Girona, el propi Parlament de Catalunya i fins i tot aquesta PNL d'octubre del 2016 davant de, en aquest cas, el Congrés dels Diputats. Estem parlant de fa gairebé 6 anys. Hi ha una PNL que es va aprovar fa gairebé 6 anys. Des del punt de vista tècnic, tots els arguments que s'han donat, que s'han anat completant amb el temps, perquè inicialment existia un informe del Col·legi d'Enginyers Industrials, després van existir els informes del SILMA, també depenent de la Diputació de Girona, i els darrers, arrel d'aquesta taula que ha existit, per poder parlar directament tant amb Red de Distribució, sí, Redesa, en definitiva, en relació, doncs, en aquest cas, el pla, el pla d'infraestructures que havia de comportar l'execució d'aquesta infraestructura, no? L'al·legació conjunta de la Generalitat de Catalunya, la Diputació i els ajuntaments vers el Pla Energètic 2022-2026 i, com bé heu dit, no? El 64% de les al·legacions que s'han formulat al Pla venen, en aquest cas, relacionades amb aquest projecte. L'existència del darrer informe del SILMA arrel d'aquest resultat de la participació a la taula tècnica, de valoració de la necessitat de la nova subestació, en definitiva, tots els arguments que heu explicitat des del punt de vista tècnic. Doncs tot això, jo crec que el comú dels mortals el porta a una situació incomprensible de què està passant. Com pot ser que amb aquest històric, home, amb la representació política, jo no vull carregar tintes contra ningú, perquè tothom se sap els seus problemes, però avui tenim, hi ha grups que donen suport a aquesta moció dia d'avui que tenen una representació cabdal en el govern d'Espanya i, per tant, que s'hauria d'entendre que tenen una implicació directa a la presa de decisions en aquesta matèria. Com és factible, com és possible, en aquest cas, que el Ministeri de Transició Ecològica i Recte Democràtic inclogui pel 2023 l'execució del ramal i la subestació de Riudarenes, tot i que des de l'any 2008, que és quan s'inclou en la planificació de la xarxa de transport d'aquesta infraestructura, el cost de la generació elèctrica, eòlica i fotovoltaica s'ha reduït en un 75% i un 90% respectivament, i que la comarca de la Selva, jo crec que ho sabem tots, té un molt bon recurs solar i eòlic. No? Clar, és evident que totes aquestes tecnologies les hem d'implantar amb la màxima celeritat, perquè, com bé ha dit la meva companya, doncs és un imperatiu, no?, arrel d'aquelles fites que ens hem marcat, no només a nivell nacional, sinó a nivell internacional, per la descarbonització i per complir, assolir tots aquests objectius de desenvolupament sostenible. Però també ho hem de fer, crec jo, sense obviar els tràmits de participació i de limitació de l'impacte ambiental de totes les infraestructures, perquè, com bé es diu en castellà, no? Que crec que algú li agradarà, vísteme despacio que tengo prisa. No? El que no podem fer tampoc és fer un nyap perquè anem tard, que probablement sí que anem tard, però les coses les hem de fer bé. I arribats a aquest punt, jo crec que ens hem de plantejar per què la insistència en que la previsió, la planificació, encara contempli aquesta infraestructura. I, clar, és que fent un mer exercici de recerca a les xarxes, tu pots veure que aquí el principal beneficiari de l'execució d'aquest projecte, Red Elèctrica Espanyola, és cert que és una societat de capital mixt, en què la majoria és capital públic, però també en són partícips empreses privades, del perfil com JP Morgan, una empresa de serveis bancaris i financers, l'HSBC, Hong Kong and Shanghai Banking Corporation i Talos Capital, que està gestionada per un fons britànic de Children's Investment Fund Management, és a dir, un fons d'inversió. I probablement ens hem d'arribar a la conclusió, ens hem de preguntar si és que la capacitat d'incidència política de tots aquests empreses que en definitiva estan per guanyar diners, doncs són els que condicionen l'adopció de decisions en el marc de l'estratègia de desenvolupament, en aquest cas de la nostra xarxa d'abastiment a infraestructures vitals, com pugui ser el tren d'alta velocitat, però com bé heu pogut demostrar tècnicament, i no és una opinió parcial, és a dir, no és un pèrit, no és una mercenària ciència, no és un pèrit que heu pagat des de la plataforma per que ho dictamini, sí, en aquest cas són ens seriosos com el SILMA o el Col·legi d'Enginyers Industrials els que determinen que hi ha fins a 7 alternatives que comporten un impacte ambiental molt menor i fins i tot, molt probablement, uns costos també molt inferiors. No? Per tant, al final hem d'anar a veure qui beneficien les coses. Potser condicionaran algú, jo no sé si ho fan al govern d'Espanya, nosaltres evidentment que no, i per tant des del grup parlamentari d'Esquerra Republicana, com estem des dels grups municipals als ajuntaments, com estem des del grup parlamentari al Congrés dels Diputats, nosaltres evidentment ens sumem de forma entusiasta a totes aquelles demandes que s'expliciten en aquesta proposta de resolució, a l'execució sense més dilació de les demandes, a la proposició no de llei aprovada al Congrés el 5 d'octubre del 2016, a la paralització de forma immediata del projecte d'execució del
del ramal i de la subestació de la Mata Santa Colòmbia i Riu d'Arenes i derogar totes les disposicions referides als dos projectes i la seva execució i, per tant, com sempre, estarem al vostre costat per fer realitat aquesta demanda justa. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Doncs passaríem a la votació de la proposta de resolució. Entenc que ningú no... Ai, perdona, és veritat. No, abans, sí que, abans has dit que no. Sí, no, no. Vale, no. No, com que abans vas dir que no, però ara és veritat que no t'ho he preguntat, perdona. Algú demana que algun vot... Podem votar conjuntament tots els punts? Sí? Perfecte, doncs. Votarem doncs, aquesta proposta de resolució. Doncs vots a favor? Vots a favor? Val, doncs són 4 vots del PSC, un vot dels Comuns, 4 vots de Junts per Catalunya, 4 vots d'Esquerra Republicana i un vot de la CUP, abstencions i una abstenció del grup de Vox. Per tant, queda aprovada per 14 vots a favor i una abstenció. Moltes gràcies doncs, per acompanyar-nos avui aquí. Suspenem un minut i continuem.